Benvinguts a Déus i Simis. Amb Albert Bazán i Marc Cadafalch. Dels arbres al cel, que comenci Déus i Simis. Estimades i estimats, benvinguts a Déus i Simis. Què passa? Espero que estigueu bé i que feu respiracions profundes sovint, que és una cosa important. Sí. I més ara que arriba la tardor, les fulles cauen i tot va morint a poc per tornar a néixer. S'acosta el novembre, Albert, que si seguiu aquest programa de fa temps ja sabeu que per mi és el pitjor mes de l'any per moltes raons. Ah, sí? Estàs d'acord? No massa. No. Però havíem parlat d'això ja en antena? Jo crec que sí. En sèrio? Pitjor mes de l'any quin és? Pitjor mes de l'any hauria de ser agost. Agost? Sí, fa molta calor. No tolero la calor. D'acord. En tot cas, si una cosa bona té aquesta època és que arriba nova música, res de singles de l'estiu, res d'EPs mal acabats. Arriba l'època dels àlbums ben treballats, ara. narrativa o sense, conceptuals o no, sí. Almenys ens poden acompanyar nous materials en aquests temps de foscor i decadència. Però avui hem d'estar contents perquè venen, o més aviat tornen al programa, unes persones que efectivament acaben de treure disco. Si no, no vindrien, òbviament. I que són l'oscil·lació perfecta entre un ésser modern i un ésser tradicional de tota la vida. He pensat que no calia guió per avui, perquè amb aquesta gent podríem anar molt sueltos per la vida i podríem parlar llargament de paraula, sense necessitat de paraules escrites, però al final crec que algunes coses sí que hem escrit. Jo he escrit coses. Sí, jo també. En tot cas, tornen la Irene i la Julieta, les Alosa, dues persones que ja han passat algun cop per aquí i amb qui esperem que gaudiu tant o més com nosaltres ho farem. Comencem una hora plena de riures, però sobretot recordeu que us podeu subscriure a la nostra pàgina de l'Aixeta i donar-nos diners, i això... Ah, per cert, he de fer una mica de promo abans, perquè una persona ens ha enviat cafè. Vale? Ella és la Júlia i fa un cafè d'especialitat. Llavors, pots llegir el que ens ha dit? Marc, Albert, quina il·lusió que el vulgueu provar. I sí, totalment en contra de com? De com s'està explotant el cafè a Barcelona. Sí. Per tant, molt bé, Júlia, gràcies. Vale. Bon cafè. Bon cafè. Marce Coffee. Increïble. Marce Coffee. Consumiu-lo. Consumiu. És producció local. Ara sí, Albert, de Colòmbia. Déus i Simis, número 87, amb Skylark. Oh, uau! Hola, noies, què tal? Com esteu? Aquest any faig metàfores per presentar els convidats. No sé si heu vist cap capítol, veig que no. Sí. He comparat a Jair Domínguez amb un gra d'arròs, a Pep Sal amb un llenguado, i ara us toca a vosaltres. A veure si millora la cosa. Sí, la cosa d'avui anirà de duples, de duos, de dues persones que fan moltes coses juntes, d'aquella petita línia entre l'amic i el company de feina, no? De l'amistat i l'amor versus l'ansietat i la panoja. El Derra i el Coca, el Déu i el Simi, el Puig i el Cadafalch, la Julieta i la Irene, no? Però realment recordeu sobretot a una dupla, que jo li tenia molt carinyo, que és el cigró i la pansa del còctel de fruits secs. Quin horror. Per què? Però consideres que el cigró, o sigui, la pansa és una merda dins dels fruits secs? O no? De petit em passava. Són les dues coses que no et menges. Exacte, no? Quan era petit eren les dues coses que no em menjava. Està insultant. No, espera, que té un girito. Però ara sí. Clar, és això. Però m'esteu tallant la gràcia, no? Va, a veure. De petit, el còctel de fruits secs apartava els cigrons i les panses, no? Ignorant de mi. Els cigrons per raons lògiques i les panses perquè era una cosa antiga, no? Quasi que em recordava més una caca que no pas un aliment. Però amb el temps i l'experiència he entès que com d'importants són els cigrons i les panses. No sé si recordeu la meva sorpresa quan vau venir i éreu dues noies joves que fèieu música tradicional, ho recordeu o no? Sí. Home, ja fa temps ja. Doncs noies, només us puc donar les gràcies. Com vaig donar les gràcies al Pare Temps per fer-me entendre que els cigrons i les panses són el millor que hi ha, perquè heu estat una porta al món inexplorat per mi. Ai, que bé. Molt bé, com han estat. Molt bonic. En tot cas, llarga vida losa a les panses i als... cigrons. I als cigrons. Déus i Simis. La teva ignorància no té límits. O sigui, veig que totes les metàfores seran gastronòmiques. Sí, me n'he donat després, però van tallar tota la metàfora allà al principi. Que... No, ha estat bé. Albert, està superbé aquesta metàfora, m'agrada molt. Anem bé. Valora't. I ja ens estem tallant tots entre dos. Irene i Julieta, com esteu? Molt bé. Molt bé. Sí? Sí, bé. Ens fa molta il·lusió. Esteu molt cansades, I si entrem en Clar. detalls, et fa mal al cap, esteu cansades... No, jo he dormit 12 hores, avui estic... Bueno. Però és una cosa típica amb vosaltres, esteu tot el dia fent coses. Pensava que dormir 12 hores. No, ens ha costat trobar un slot, un forat per fer aquesta entrevista. Bueno, tant que estem gravant un diumenge. Això és un diumenge, literalment. Sí.
És que, sí, ara estem fent moltes coses, però també trobem temps. Però i la promo? per vosaltres. Heu començat a fer promo i tal, o no? Hem començat. Però és de les primeres que fem. Ah, sí? Sí, és Perfecte. la segona part. Esteu fresques, doncs. Sempre diem que l'Osa i Déus i Simis són projectes germans. De fet, tots sabem que el vostre èxit és gràcies Sempre ho diem. a que va venir fa un temps aquí, durant el nostre prime. Allò era el puto nostre prime. És que fa vale? quasi 2 anys, tio. Sí, fa quasi 2 anys. Fa quasi 2 anys. Un any i mig. No, home, no, fa un any. Sí, que no, va ser... No, fa un any i mig. Ah, sí? Va ser la primavera del 23. Vale, era el nostre prime, allò. Vale? Vau arribar allà i considereu que esteu en el vostre prime, 24, vosaltres? Sí, Esteu al vostre prime? de moment, tot el que hem viscut fins ara és el millor moment, però també podem anar més. Clar. Espero que no baixi a partir d'això, sinó que segueixi Home, no. pujant. Home, no. Bueno, han canviat moltes coses des d'aquella entrevista, no? Vull dir, ha donat per molt. Llavors, quines creieu que sorprendrien més a la Julieta i a la Irene del passat? De les coses que han canviat o de les coses que us han passat? Una cosa que em sorprendria molt, de ben segur, és que estiguem... O sigui, que ens hagi editat el disc Ceràmiques Guzmán, perquè Hòstia. és una cosa que no ens haguéssim imaginat mai. És veritat. No, però no ho pensàveu, que podria passar? No. Ja, realment és Gens. En estrany. aquell moment, Sí. gens ni mica. O sigui, ara ho veig i dic, vale, Com... m'ho puc creure, però... Hi havia una pregunta M'ho més crec endavant, la perquè fem és. ara. Com va arribar això de Ceràmiques Guzmán? Ceràmiques Guzmán, per la gent que no ho sàpiga, és el segell de Manel. discogràfic, no? I de manejament, i de booking, i de merdes. Bueno, De tot. és discogràfic. És discogràfic. És l'empresa Manel. És l'empresa Manel. Allà hi ha el Manel, el senyor Manel, senyor Manel. Valiente, que domina el cotarro, no? I tenia Guillem Gisbert i Manel fins ara. I tenia la Ludwig, en el seu moment, ara la Ludwig han partit peres per alguna raó que desconeixem, Ep. i ara està a l'Osa. Sí, Com va passar això? perquè vaig estar fent de corista d'en Guillem Gisbert amb la Emma Roca És i allà vam conèixer el Martí. Maimó. Sí, amb el Martí Maimó. Perdó, Baixista que és de Manel i- Sí, és el baixista de Manel i el mànager del Guillem Gisbert. I li vaig I dir a de la l'Osa, Irene, parleu amb aquest, que ens sap molt, Que et sap molt de la vida. perquè estàvem en un moment molt convuls, no sabíem què fer. I llavors vam parlar amb ell i ens vam entendre molt i ha acabat sent el nostre mànager i llavors doncs tot ha anat... Sobre rodes. Girat. Sobre rodes. Nosaltres vam parar per primer cop amb el Martí Maimó l'altre dia. Sí? Molt bé, va anar bé, no? Sí. És majíssim. És És molt meravellós. maco. Com a mànager, què tal? Bé? És que és increïble. Increïble. És que és, o sigui, estem en el prime també per això. En plan, en el prime de... Estem superbé. O sigui, estem Sembla molt super professional, cuidades. Sí, ho ets. Com que està tot el dia corrent aquest nano, sembla. Sí. I una altra cosa que també ha canviat és que ara un de nosaltres viu amb el vostre guitarrista. Ja, que bé! És veritat? Amics per sempre. Des d'aquí podem dir qui és. És el Martí. Ets tu, Albert? No, jo no. Ah, no, vull dir que sóc jo. És ell, però no és amb el Martí Maimó, és amb l'altre Martí, Amb el Martí Escobedo. que és el Martí, guitarrista de l'Osa. una abraçada, Martí. Ai, que El mono. Sí, però vull dir que això jo tampoc m'ho pensava. Clar, Saps clar. quan vau venir per primer cop que estaria vivint ara amb el vostre guitarrista? No. No, nosaltres tampoc. Ens ho podíem esperar. Llavors, jo sé coses que em diuen la intimitat de vosaltres. Hola, saps els som secrets les de l'Osa? Digues Bueno, un. està preocupat per si surten bolos o no. Perquè, clar, és la Home, seva clar, feina. perquè- Nosaltres també Clar. estem preocupades. Van sortint, però? Van sortint. Van sortint. Va, escoltem... Bueno, acaba de treure un disc. Això ja ho has dit, Sí. Marc. Escoltem una cançoneta del disc. Vinga. Una cançonassa, no una cançoneta. Ara... Baixa del camp, vine a la ciutat, que aquí jo t'espero, podem anar a sopar. Em pots portar al camp i omplim el camí de flors i violes i romaní. Mira, el Martí ha entrat aquí. Que gran. M'han dit que hi ha uns bailets que han vingut d'estudiar. Molt bé. Això és Flors i Violes del disc El primer cant del matí, que és una frase del disc. Molt bé. Sí. Llavors, per què el primer cant del matí? Us va costar? Vau fer enquestes als vostres amics? Sí, Per ens va decidir el nom costar del molt. disc. Sí, perquè de sobte és una responsabilitat molt gran. Vull dir, és algo que veuràs sempre, no? I realment és el primer cant del matí perquè la losa és l'ocell que fa el primer cant del matí. I alhora, Abans que el gall. aquest disc... Sí. Això és veritat? No ens ho havíem preguntat mai, però... Sí, el gall és a les 6 i la losa s'hi posa una mica... A les 5:59. Vale. I també com el primer cant del matí en el sentit de que és el nostre primer disc. I és el nostre I diu una cançó, no? També, el Forners. Ah, el forner, clar. El Forner diuen Diem aquesta cosa. aquest primer cant del matí. Llavors vam dir. És un gran nom. Quines eren les altres opcions? Hi havia Ralet? Nenes de ciutat. No. No. Ai, Ah, que bueno, bo. en algun moment Sí. sí que ens ho havíem plantejat. També algú d'un pomet de romaní, Ah, sí. Ah, coses sí. així. Bueno, Però tot molt- eren... O molt sigui, bona volíem que elecció. fos una frase o així del disc.
I està bé que sigui el primer, perquè també és el primer disc, no? Com oficial, el primer cant, el primer disc. Exacte. Ha dit fa 30 segons. Perfecte. Si estaves escoltant No sé, estava concentrat. No sé si quan vau venir... No sé quan vau venir vam parlar de disc en aquell moment, però com ha anat això? Com l'heu fet? Com ha sigut aquest procés? Perquè ha trigat, no? Bueno, estàvem parlant d'EP, no? Llavors vau fer l'EP Sí. i després va venir el disco. Com ha anat això de fer un disco? O sigui, en realitat no hem trigat gens, perquè... Vale. Perdó. Us hi vau posar abans de l'estiu, no? O no? Fa un any ara que ens hi vam posar. Ah, fa un any? Fa un any perquè ens van donar el premi. Exacte, ens van donar un premi, els Sons de la Mediterrània. Però, perquè aquest disc l'heu fet gràcies a aquest premi, en part, no? Sí, en part sí. Però l'haguéssiu fet igual. Sí. Però que anàvem sabem a fer un exactament disc. quan el vam començar, perquè estàvem tornant al cotxe, ens van trucar i ens van dir no. Sí, ens van dir, No, guanyat, no. no passa res. Però no, va ser el dia següent. Jo no sé, no me'n recordo, però ens van trucar i ens van dir, heu guanyat. Sí. I vam dir, increïble. Sí. Llavors ens vam posar mans a l'obra. O sigui, de fet, ha sigut molt... O sigui, sí, sembla un any, però ha sigut tot molt ràpid. Vull dir, de cop havíem d'entregar el disc i... Produït per... l'Arnau Figueres, que és el millor, també. El millor. No, la veritat és que Què tal la treballàvem els sintonia millors. amb l'Arnau? Únic productor? Increïble, sí. O sigui, nosaltres som coproductores. Surten els títols. Bueno, clar. Sí, vull dir que hi ha moltes decisions que al final nosaltres també volíem participar en la producció del disc, però és que la connexió va ser molt forta amb l'Arnau també. Sí. És una persona que no s'anava gens a ficar en lo nostre, sinó que ens anava a ajudar i compartíem moltes visions de com fer la música. S'ha de dir És que... el germà del Pau, que vam tenir aquí, el Del Pau Figueres, sí, guitarrista de la Judit Nederman i alhora parella de la Judit. Les intimitats, com li agrada dir les intimitats. No, que ens ho va dir la Judit. Has dit que trauries la gorra, veig que... Estic còmode de moment. Si després tinc calor ja ho faré. Bona gorra, no n'hem parlat, eh? Això, hem escoltat bastant el disc aquests dies. Bon disc, m'ha agradat. Després en parlarem més en profunditat. Vas dir cançó de 10... No, disc de 10, cançó de 14. M'encanta. A la Dama d'Aragó. És que ja en parlarem d'això Mira, després. era la meva preferida i me la va robar. La teva era la de... Podeu tenir els dos la Canta. mateixa preferida. Podem. Bueno, però se'ns ha fet molt curt. Això sí que ens ha passat. Sí. Llavors això... 22 minuts. Per què? 23. Per què Alosa fa cançons de 30 segons? No hi ha cap cançó Avui, de 30 segons. aquesta conversa amb la meva família. Hòstia. Ostres, a veure, explica. No, només us ho deia. Però desenvolupa. No vols compartir la conversa amb la teva família que has tingut? No, o sigui, fem cançons com ens surten. La Irene i jo anem bastant a saco per la vida i som com molt... I ara farem això, i ara això tal, i no sé què. I les cançons neixen així i surten així, llavors... Clar, nosaltres tenim una cançó i de cop ens adonem que dura 2 minuts i mig, tampoc no començarem a ficar-li palla. Una cosa que ens ha també ho hem sortit fet, naturalment així. Però el màxim llarga que és una cançó, que dura? Home, Del disc, de 3 i mig, sí. Bueno! No, ja, però vull dir que jo quan me'l vaig escoltar per primer cop seguit vaig dir, ja s'ha acabat? Joder, ja està. No, i és veritat, i que també ens agrada pensar, vale, doncs en el pròxim disc ja ho intentarem fer més llarg, però no ho hem sabut fer. No, ho hem fet així i així. S'ha quedat. Exacte. Col·laboracions del disc tenim Habla de mi presentes. Tenim el pastís farcit. Tarta relena. Sí. I tenim... Ja està. Ja està? Sí. Dos col·labos. Dos col·labos. A veure, expliqueu-nos d'on neixen aquestes col·labos. La d'Habla de mi era perquè teníem aquesta cançó, que era una rumba. La teníeu vosaltres. Sí. I ens... O sigui, volíem que fos molt festiva, que fos èpica. I vam dir, amb qui ho podem fer? I com ens agradaven molt Habla de mi presente, que fan tecno, rumba i tal, vam dir, pues els hi ensenyem a veure què els hi sembla. I llavors ells van fer una estrofa també i van posar de la seva part. I ho vam coproduir amb ells i amb el seu productor, amb el Jona. I aquesta, supernatural, els hi va encantar el tema des del primer moment, va ser una experiència molt guai. A la meva germana li encanta. Nenes de ciutat. Li encanta. És que és xula, eh? Sí, jo la tinc molt ratllada ja. Sí. No, No, però això passa, si l'escoltes molt... Clar, és veritat. És veritat. No, i amb l'Estarta, o sigui, realment al principi teníem la cançó que és un poema musicat de Lorca i volíem fer la cançó... Les Alamedes. Sí. Doncs volíem fer la cançó amb una altra persona teníem al cap, però no vam coincidir a nivell de dates. I després, l'Estarta tenen una cançó que es diuen Les Alamedes. Sí, és veritat. És el mateix poema. És el mateix poema. I no ho sabíeu? Coincidència. O sigui, ho vam saber després de fer la cançó. I aleshores vam dir, un moment, o sigui, perquè clar, ens feia com cosa, en plan, uah, s'hauran copiat, tal, i vam dir, no, ens aprofitem d'això en el sentit de, ei, voleu barrejar les dues cançons? Exacte, sí. No havíeu fet res amb elles abans. No, i que tampoc ens imaginàvem que ens dirien que sí. Però que alhora... Que no se'ns havia passat pel cap.
no feu el mateix, però sí que molta gent us ha equiparat a aquesta dupla de dues noies que fan cançons tradicionals, no? Sí, era una altra manera de dir com... Bueno, ens ho havien dit molt. Vale, sou com l'Estarta, no? Que, joder, piropazo. Vull dir, no és exactament el mateix, però sí, exacte, anem a apoderar-nos d'això i anem a fer alguna cosa amb elles i que soni diferent i que clarament sona diferent a la resta dels temes del disc, saps? Vull dir que es nota que tenen una mica més d'influència, clar. Perdó, però heu dit que hi havia una altra col·laboració, teòricament, per aquesta cançó? No, o sigui, simplement havíem pensat en diferents persones vale. i no ens estava coincidint i de sobte vam tenir aquesta idea que estem supercontentes de que pogués passar. I és composta per vosaltres? Sí. Sí, la Irene va musicar el poema. No, el vam fer... M'ho va ensenyar i jo vaig dir, m'encanta. I llavors li vam posar, però ho havia fet la Irene. I elles van fer la seva estrofa, que és les seves alamedes. O sigui, és que em sembla tan maco, és preciós que s'hagi com... És molt narratiu, sí. Però és com igual que la seva cançó? Una mica, o sigui, la seva estrofa una mica sí. Uau, que fort. Haurem d'escoltar la de Tarta, a veure què tal. Home, sí. Cançó preferida. És aquesta, la vostra cançó preferida de l'àlbum? Les alamedes? Sí. En el meu cas, no. També m'agrada molt, Quina és la pregunta? A mi m'encanta Flors i Violes. M'encanta. De què ha sonat? Sí, m'agrada molt. Sí, jo o Flors i Violes o el cant dels ocells també hi ha una cosa d'harmònica que m'agrada molt. Que connecto molt amb les cordes i tot. També ens agrada molt. Bueno, Flors i Violes sí que representa molt bé el que és l'Osa, no? Perquè barreja com amb la lletra una mica més fresca i actual amb una melodia i Flors i Violes i romaní potser més tradicional. També Flors i Violes ens la sentim molt nostra en el sentit de la lletra és nostra i parla de les nostres vides d'un moment puntual. De nens amb bigoti, Sí. De nens amb bigoti? Què anava a dir? Perdoneu. Els directes. Jo estic molt encuriosit pels directes. Quan això hagi sortit, encara no heu fet el concert de presentació? Que ja està sold out. Està sold out ja? Sí, teniu entrades? Sí, les hem comprat. Estem ben lluny. Què es trobarà la gent? Què es trobarà la gent als directes de l'Osa aquest any? Es trobarà el disc, però adaptat al format que anem ara, que som nosaltres dues, el Martí Escobedo a la guitarra, el company de Pis al Marc, i el Xavi Pérez al baix. Bon músic també. Molt, i que li dona aquesta part menys tradicional, potser, i aquest so més com de freqüències baixes que li dona un... Clar, no és normal que vagi amb un baix elèctric en un projecte... O sigui, aparentment sembla com, uau, no? Sí, que ningú... No? Igual poca gent hagués dit com, segur que van amb un baix elèctric. I pel que tinc entès també va amb un MOOC d'aquests. Sí. Molt bé, tu tens molt ben entès, tu tens informació confidencial. Sí que tenia secrets. Tinc informació. Hi haurà més quartet que duo en els concerts que venen? Sí. Perquè fins ara fèieu els dos formats. Si eren concerts més importants venien músics i si no éreu vosaltres dues. O sigui, tampoc era per importància, també per horari, aforament. Bueno, sí, per importància. No, per importància no era. No, perquè hem anat a fer bolos molt importants per un altre duet, justament com que el duet el tenim molt controlat, anem a fer això a duet. Crec que si el microclima era un important perquè era així en un festival i tal, o no? Clar, normalment festivals, coses que són obertes i tal, trobar-te allà amb un duet i tal, o sigui, a vegades se'ns feia una mica bola. Per això també però la fònica, per exemple, a duet era el que quadrava en aquell moment. Sí. Vale, i ara, parlant d'això, hi ha un tema que a mi m'interessa moltíssim, que és que us veneu com un grup tradicional, però toqueu als festivals de modernos del país. O sigui, heu tocat el Vida, toqueu a lo del B, que fan... Llavors, com collons heu aconseguit colar-vos en aquest circuit tocant panderos i picant de mans? No sabem, hi ha un cello, no?, de sobte. Clar, vull dir... És estrany, no?, d'entrada. Sí, d'entrada sí. Ho compares amb la resta d'artistes que toquen en aquests festivals? Clar, a nosaltres ens encanta ser aquesta proposta que fa això diferent. Però alhora, vull dir, és estrany, però... A la gent li quadra, quan estem allà, exacte. Sí, de cop és tot supernatural. Vull dir, el Vida, que tampoc tu podies esperar... No, clar, va estar guapo. Vull dir, hi havia moltíssima gent, tothom estava cantant, que de sobte era com... Què està passant? Bueno, suposo que és això, que li dona un toc diferent. Bueno, diferent o no sé. Sí. Bueno, mola, perquè de cop tothom cantant Tralarai al Vida a les 11:30 de la nit. El fet que hi hagi un baix, hi hagi una guitarra... Clar, aquest fet... Nosaltres no podríem.
Un èxit, perdó. Estàs molt callat. És que no he escoltat. Un èxit, de fet. De fet, un dels vostres grans èxits, noies, són els vídeos a internet. Home. És veritat. Des de la voreta del foc, heu tingut, ho he fet recerca, heu tingut més de 6 clips, o sigui, 6 reels, 6 vídeos que superen les 100.000 visites. De fet, n'hi ha 3 que tenen més de 500.000. Hòstia, sí que has fet recerca. Uau. I d'aquests 3... 3 tenen més de 500.000. 3 tenen més de 500.000. Sí, a la voreta, la Pastoreta? La pastoreta i l'últim. el del poll i la puça. El poll i la puça. És que no té cap sentit. Què passa? Per què passa això? Ho sabeu? No. Perquè Però- sou honestes. No, els estic preguntant. Clar, és perquè l'honestedat... Els estic preguntant a elles, Marc. Vale, jo els hi dic, perquè... No, o sigui, no ho sabem però també, o sigui, ens encanta que això corri en el sentit de, ostres, poder transmetre aquestes cançons al final, la tradició oral, ara mateix pot ser una mica això, no? També Sí. vull dir com... És part de la... Vull dir, Sí ens que- escriuen d'altres països a vegades també, saps? I com... In English, perquè clar, és l'idioma que tothom parla. Però... Sí. Però clar, per anar a tocar llocs així d'arreu del món, potser teniu Home, alguna heu anat a França. I a Itàlia, va anar a Còrsega. A Còrsega? És veritat. Ah, sí. Còrsega... N'hi ha més de llocs així. Creus Còrsega és França? No. Còrsega és Cuidado. França, Tot i que ells no Jo volen. també em pensava que era Sí, Itàlia. a mi també em... És Sardenya, és Sardenya, que és veus, ara he Itàlia. tingut Sí que- el dubte. És Perquè que- jo pensava en allà i començar a parlar en italià. I em que vaig dir ja- que millor que no. Ah, Que millor que no. És veritat. Perquè parlaven corso. Exacte. Clar. És que aquella terra Bueno, però en és sèrio, com Catalunya. no sabeu per què passa això dels clips virals? No. A veure, O sigui- no hi ha cap mena de... A veure, hi ha un patró que entenem que és més o menys... Però vull no dir, si ens posem hashtags, tampoc. No, però entenem que si sortim i fem una cosa així, pues, evidentment curteta i que s'enganxi, que sigui divertida, funciona, però no sé, suposo que hi haurà altra gent que ho fa i que no se li fa viral. És que no sabem per què, però no sé. Hi haurà- O sigui, si mires els vídeos hi ha coses en comú. Hi haurà més? Home, segur. Segur. Però ara sí que ja no, Ja, no en feu segur que tants. sí. Va, Ara ara esteu no en més fem relaxades tants. amb això. No, és que estem fent altres coses. Bueno, clar. Han estat fent un disc, per exemple, no? Però bueno, fer alguna del disc així també podria Molt molar. bona idea. Aquest La nano, Marieta Cistellera, no? De sobte. Ah, Clar, mira, Marieta CM. Cistellera. Ja m'etiquetareu. Cosa. Idea de... L'any passat vau guanyar el Premi Enderroc a millor disc de folk. Oh, God damn, amb un puto EP, no? Sí. Per Un EP. votació Competint popular. contra el puto Poni Pissador i contra qui molt més? bèstia. I Trèvol. I Trèvol. Que no grèvol. Que no greu, que els vam entrevistar l'altre dia. Què passarà aquest any? Home, pues que guanyareu traieu- No segur. m'ho han dit. Podeu tornar a guanyar. Home, clar que sí. Podríem, sí. Perquè qui més treu disc Jo de és folk? que no ho sé. Algú, segur que algú... Algú traurà, no sé, no. Ja, però que no, o sigui... Bueno, Filomena han tret Quants uns anys, discs, que són uns quants quants de anys Trèvol. creieu que podeu anar guanyant aquest premi com consecutivament? És que cada any, no crec que traiem un disc el cada Messi any. del he de dir. folk. No és veritat. Hi ha gent que fa folk i és increïble. Simplement també és com un Però no som mainstream lloc com on estàs vosaltres. a l'enderroc. No, És veritat. No ho sé, és que no ho sabem, què vols que et digui? sí. Però Esteu posant nerviosa una mica. Perdó. Bueno, però us agradaria No, guanyar-lo? a mi el que m'agradaria... Ens agradaria molt. O sigui, a mi m'agradaria en algun moment sortir de la categoria de millor disc de folk, que m'encanta. Però com... Millor disc. Ostres, un millor directe. Ara no. Quan sigui... Millor uau, directe, millor que cançó. guai, Ah. saps? O sigui, has tocat i ens has agradat tant que... Us sentiu representades per millor disc de folk? Bueno, és que no he Sí, escoltat és els més de altres, folk. recordo. No, però que no és Ah, pop com a rock, saps què l'etiqueta. et vull dir? Bueno, clar, és Sí. que Estàs preguntant Sí, això, sí, no? sí, literalment. És que això dels gèneres és molt difús. Sí, Sí. Sí, Però- però dels que hi ha jo diria folk. us fiqueu Clar, jo allà, també. eh? Jo Us fiqueu... també. Llavors està ben posada, Sí. l'etiqueta. Sí. Sí. Vale. M'agradaria molt que hi hagués beef, no?, entre els grups de folk, que insultéssiu algú. Gent. Ai, Què és tal que amb no hi el ha poni? gent, Són majíssims. Molt estem- majos. És que el del Poni són els millors. Sí. Són, perdó, un petit incís, els projecte que té més mecenes a l'aixeta. Uau, Ho posa allà. doncs els hi podeu preguntar com Van de ho han colònies amb els seus Patreons i tot això. Ja, que Això són és molt bastant majos. fort. Això no... Feu-ho, no, no podem fer això. Voleu recordar algunes de les highlights del primer cop que ens vam veure, nosaltres quatre, en aquesta taula? Home, a mi Vale, m'encantaria. va. Home, hi ha una que és molt graciosa, que és aquesta. A veure. Que l'he buscat jo. La Gulis. Julieta, que t'he ficat Gulis aquí. Va veure la personalitat que a la seva vida sempre ha considerat la seva crush o el seu crush, en o na. Exposed. Amor platònic. Guillem Gisbert.
Uau, has fet recerca aquí, No, perquè me'n recordava com És que no passa res, perquè això ho dic obertament. Vale. A ell no li he dit clarament. Si ara veu això... Bueno, clar que ho veurà. Pot ser que ho Martí vegi. Maimó, ensenya-li. No passa res. No, això és un reel. Perquè és el crush de tothom. És el crush de tothom. Sí? No, és El el meu no, crush de eh? tothom. Vale, de tothom El meu, no. és el meu crush, Un també. moment, a tothom que li ha agradat Manel, És veritat, tu clar. projectes amb el cantant i el cantant dius, m'agrada. Irene, també és el teu crush, o no? No. Però has arribat a ser corista del teu crush, és fortíssim això. Fortíssim. Home, Ja, t'has acostat molt, realment. Sí. l'has tocat, no? I què tal? Pell de gallina? No. Fa tan bona La olor com veritat és que en sembla. el seu moment ho vaig normalitzar molt ràpid. Recordo parlar-ho amb la Irene i la Irene, uah, és com molt fort, no? I jo, Clar, sí, però perquè el tenies estava mitificat. Sí, però sí que vas esperar a Ah, dir-li al sí. teu pare. Ah, En sí, plan- al principi, fins que no va estar segur, jo Ja, no li ja. explicava al Clar. meu pare, perquè Molt bé. dic al meu pare li donarà alguna cosa, perquè ell també és molt fan, no és perquè Ah, sí? sigui el crush del meu De pare. Manel? També. Sí. Seria molt bé que fos també el crush A veure, del meu podria pare. passar, eh? Ja, però no és el cas. Vale, mira. vale. Podria ser, però no. Bé, Uah, faria molta gràcia, realment. que fos el crush del meu pare, Sí. que ens agradés el mateix. Sí. Bueno, no sé, em faria gràcia. Sí. Bueno. bueno, No, però bueno. de fet, el que volia parlar d'això és que us ha passat una mica això, no? Que heu tingut l'oportunitat de que a l'OSA us permetés anar amb gent tan xula com el William per la teva part, i tu també has fet coses amb gent com la Magalí Sare. i el Xico. I el Xico. Ah, I amb- Xico Liquatre. Sí, Xico Liquatre. I joder, que això pues, d'alguna manera també us Molt guai. Us ajuda a alliberar-vos, no? També l'una de l'altra, no? Sí, que A formeu... veure, alliberar-nos tampoc. No, però que formeu part de projectes Clar. diferents. Sí, això aliens. està molt bé, ens encanta. Creieu que és gràcies a l'OSA? Gràcies. Gràcies. O cas? En el cas meu no va arribar a través de l'OSA, però suposo que també ha Ajudat. ajudat. Però clar. voleu que continuï com així? Vull dir que tingueu també aquesta porta d'anar amb Sí. altres músics? Sí. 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 Sí, eh? Sí, no ens tanquem... Vull dir, a nosaltres ens agrada Ens encanta treballar tocar. d'això, per tant... Vosaltres sou dues, nosaltres som dos. Llavors, la nostra relació ha anat transformant-se al llarg del temps. És veritat. Últimament estem bastant bé. Estem bé. Que bé. Tot i que de vegades sí que pues, la relació pues, passa per molts moments. És Clar, a vegades Llavors, discuteixes. no hem vingut a parlar de nosaltres. No. La pregunta és, Però em sembla bé, també. us passa també que us canseu o que... Què tal la convivència? Hi ha Perquè, moments de tot. hòstia, és que ho feu tot juntes. Sí, clar, no, la relació passa per diferents moments Clar, i sobretot en moments de creació i d'estar a l'estudi. L'estudi és molt intens, aleshores com allà... Però ara ja s'ha acabat l'estudi. Sí, però venim d'aquí també i ara també pues, estem com en aquesta eufòria de treure el disc i tot, aleshores estem en una època pues, molt bona perquè tot estem molt a la mateixa línia. Però parleu tot el dia. sí. O sigui, no tot el dia. Hi ha dies, per exemple, que de cop no parlem, però... És necessària, però parlem també. Molt, Si algú està fent alguna cosa i li ha dit «Ei, avui faré això», pues l'altre ja ho sap. Intentem respectar-nos els espais així d'esbarjo i de desconnexió, però hi ha moments en què no pots fer-ho, perquè clar, et passa alguna cosa i tu penses com «Ai, ara he de resoldre això». Bueno, i passa això que el projecte està per davant de vosaltres, no? Sí, sí, sí. A nosaltres ens passa. Ara ens passa. Ara ho hem millorat, eh? Sí, ara l'estem aterrant bastant i Estem el aterrant, tenim sí. com Bé. controlat una mica. Molt bé, Però m'alegro bueno, molt. tornarà a pujar algun dia. Següent pregunta, Albert, sisplau. El so del disc ha canviat una mica respecte al primer a algunes coses. Creieu que l'OSA evolucionarà cap a un altre so? És a dir, deixarem els panderos i les panderetes per anar cap a una altra banda o ens quedarem aquí? O sigui, En el futur, dic. Sé que acabeu de treure un disco i ara pensar en el futur és complicat. jo crec que sempre estaran les panderetes. Sí, i els a veure, panderos. o sigui que pot ser que el so evolucioni i que anem a un altre lloc segur, o sigui, és molt probable perquè nosaltres també evolucionarem. Però els panderos i les panderetes és algo molt, molt característic i Que ens agrada molt tocar. Sí. I sabeu una mica cap on pot evolucionar la cosa o no? No, ara de Ara moment chill, ara estem amb el chill. disc. Duca! Bueno, Tranqui. clar, tu, Julieta, toques el clarinet, de vegades. Què dius, tio? I jo la flauta Però travessera. es va comprar un clarinet, fot 5 mesos i no ha tornat a tocar segur. Escolta, això no és veritat. Ah, doncs jo L'he vaig veure tocat- unes stories de tu tocant el Clar, perquè clarinet. el toco. Bueno, estic aprenent, no l'havia tocat mai i m'he Però comprat un que clarinet. el que però mola, no crec que... quan vas a veure un concert, és que passi alguna que no t'esperes, com que de cop Clar. la Julieta tregui un clarinet i es posi a tocar-lo. Això jo no m'ho esperaria, Saps? No. tampoc. Per tant, Pues fes-ho. podria estar molt bé. Seria guai que un dia estiguéssim tocant i tu el traïssis i jo com... Uau, no m'esperava. Molt bé. Això seria millor encara, realment. Però bueno, nous instruments Sí. hi haurà. Sí, segur. Nosaltres estem obertes a tot. I ens encanta com provar coses diferents i dir, provem aquest instrument. Vull dir, sí.
Què passa? Hem après molt d'instruments gràcies a vosaltres, És que quan vau venir jo no sabia ni què collons era un pandero quadrats, Sí. I ara... Doncs Ara soc un I expert. un llaüt àrab. Un llaüt àrab. Això ho has après del Martí, no? Sí. Bueno, tant, que que vius bé. Perdó, és que és addicte a comprar-se instruments. Una cosa que m'agrada molt dels vostres És veritat. discos, una cosa que m'agrada molt dels vostres discos és que sempre hi ha cançó tradicional que no és vostra i que és doncs, d'herència tradicional, no? N'hi ha moltes d'aquestes. Com ho feu per triar quines cançons voleu que sonin? Molt de maroteca tireu, O se us estan acabant? No, no s'acaben, aquestes no s'acaben. O ens la diu algú, ai, escolteu-vos aquesta cançó, o llibres, que sobretot llegeix la Julieta. De cançoners, no De és que cançoners, estigui llibres de llegint. cançoners. Les cançons tradicionals del segle XIX. Llegeixes cançoners tradicionals? M'encanten els cançoners antics i... sí? sí, És el teu guilty pleasure? No, perquè no és guilty. Una mica. No em sento culpable. Però on es compra això? No, alguns, o sigui, estan en botigues de segona mà, alguns me'ls he comprat per Wallapop i d'altres, alguns estan digitalitzats. En Sobretot PDF. els més antics, perquè són edicions, això, molt antigues, que Clar, estan que es en trenquen, biblioteques, que que es estan ben trenquen els cuidats, papers. però Els estan llegeixes per digitalitzats. l'ordinador. Sí. És una mica un altre cop, no? Clar. La simbiosi entre Clar. lo modern i lo No, arcaic. però no et fa molt pal llegir un llibre per l'ordinador? Però és que un cançoner no te'l llegeixes de dalt a baix en un dia, m'entens? Bueno, ja. Tio, és com recerca, és de com tant en recerca. tant És Dius, ai, veritat. vaig a fullejar aquest Vaig cançoner. obrir la i pàgina busques 97. paraules, És que jo quan havia de etcètera. llegir PDFs de la uni, per l'ordinador em feia molt pal, tio. Ja ho entenc. Ja t'entenc. Si fos físic. Sí, passa. Aquesta està en PDF o no? Com es diu aquesta que me'n recordo? El cant de la primavera. Mira, La jo dansa. he de dir que De la Maria del Mar Bonet. des Clar, de és que que soc- això no està en un cançoner. des de que sóc amic vostre, és la bé, cançó, som amics. sí, és la cançó que sempre us he demanat Sí. a tot arreu, a tots els concerts que he vingut. Només he escoltat un cop en concert, que és una cosa que em No és molesta. veritat, no és veritat. És una cosa que És em molesta mentida. profundament. I Quin concert? fins i tot el del microclima. Si el Vida també el I a sobre, dius, i a sobre, quan vau venir al congrés, i a sobre el del també la van microclima, fer. i a sobre No, i a del Vida micro, també. i a sobre del microclima vau fer coses Perquè al rares. quartet no li agrada tant. Però per Li què? agrada més a duet. Bueno, No passa jo vaig res. demanar, si us plau, que aquesta cançó Sí, ho faran per tu. estigui al vostre àlbum. I no ha estat. Per tant, jo el que demano és que l'Osa, si algun dia voleu ser amigues meves de veritat i regalar-me alguna per l'aniversari, Això és la Maria del Mar Bonet que els ha dit que no. és que... No, és que no li hem preguntat. No li hem dit. Però no tenim gaire Bueno, interès. però en si és el meu aniversari un dia i em voleu regalar alguna cosa, podeu gravar-me El teu aquesta cançó? aniversari ho podem Vale. fer. sí. Gràcies. Ja estàs. Seria molt Demà. bonic. Gràcies. I que fos conversionada cap a l'Albert. No, no cal. No cal, això. Anem acabant. No. Anem acabant, però no sé si ja fèiem això quan vau venir, crec No. que no, que és la pregunta que fem a tothom, que és 4 grups de la vostra vida. No sé, recordeu? Sí que ho Sí. fèieu. No ho fèiem. Sí, sí que ho Dèiem com feia. 3 recomanacions musicals o És alguna cosa veritat, així. però No, bueno. sí, fèiem això. És veritat, però bueno. A veure, torneu-les a dir, farem comparativa, no recordem, Però és però que jo no ho me'n miraré. recordo. No, però en plan que en digueu ara... Tampoc el sé. No, que diguis ara 4 referents. Vale, No hi ha resposta incorrecta, noies. A veure, vaig a pensar molt ràpid. No, sí, podeu pensar l'N, si voleu, també. Podem parlar d'altres coses mentrestant. No, que pensin. És que 4 grups de la meva vida em sembla tan fort. Bueno, el que més has escoltat, Irene. Clar. Vale, doncs Tan diré fort que uns vols dir, que no diferents. pots Clar, Vale, decidir. sí. diferents. Per exemple, a mi la Bebe hi ha un disc que La m'has bebé, escoltat la molt. bebé, el bebé o bebé? No. És que No sé. això ningú sap. Es diu Bebe, no Bebe, es diu Bebe. Bebe. Tothom ho sap. Com era la cançó aquella típica? Ella s'ha cansat. Aquesta és la típica, però No, hi ha no. temazos en aquest disc, sí, però La de de pa les fora te hores, dañas. les hores. Malo, Siete Que- Horas corriendo por la ciudad. És aquest disc? Aquesta no és la típica. No, aquesta no és la vale. típica, aquesta és la que deia ell. Sí. A mi és... Sí, Escoltava, a ma mare li agrada Vale, també. la Bebe. Què Vale, més? la bebé. Més. Una tu, una jo. Vale, És que... jo Manel. Ai... Clar. Com apreta el crash. Manel, Antònia Font, segur, és que Molt crec bé. que ja me'l sé. Ah, perfecte. Vale, digue'ls tots. Digues... Mira, amb la Judit Nederman vaig començar a cantar de veritat. Va ser escoltar un disc seu i vaig dir jo he de ser cantant. I m'agrada molt la Maia també. La Maya Romero. Sí. La Maya d'Espanya, guapa, guapa, guapa. Reina. Sí, aquesta. Ok. Ei, bon concert al Festival Molt B. bé. Ens va agradar molt, heavy, sobretot a tu, molt Albert. heavy. A mi em va encantar. A mi no. La Irene ho va disfrutar moltíssim. És broma, és broma. Ah. És broma, és que em va agradar. Sí, ho vam gaudir molt. Irene. Jo no vaig poder ser. Irene. Clar, és que Jorge Drexler també... Oh. És que sempre dic el mateix, perquè mira, Clar, és veritat. És veritat, no passa res.
Ui, Jorge Drexler, Bebe, Alguna xalista, algun xalista. Ai, que igual no ho Pau és. Casals. molt grande, Pau Casals. Molt grande. Mi puto padre. Que l'hem fet un carrer, aquest, eh? Home, i Mira, tant. la Irene té 2, ¿vale? No té 4. No, exacte. No, Irene, va. No, és que he escoltat molta música. És igual. No sé, mira, a mi Michael Jackson m'agrada molt. Vale, Molt perfecte. cancel·lat, Que Michael no passa Jackson. res. No passa res. Clar que no. Michael Jackson. Aquí no jutgem. I diré Meritxell Nederman, perquè Va, per l'altre. Vinga, Sí. les germanes. és una instrumentista que fa cançons també i com es nota molt, me canta tal... Perfecte. Sí, perfecte, no jutgem, no? No jutgem No, ni... que està genial. M'encanta Michael la Jackson, Meritxell. Meritxell Nederman, vaya combo. Podríem Faria fer- una He dit com col·labo. grups de quan era petita, Sí. menys la Meritxell. Gràcies, noies. Si us sembla bé, passarem a la secció del Marcos. Endavant. Déus i simis, l'únic programa de ràdio que no es fa per la ràdio. De moment. Aviam, noies, com hem comentat una mica, el vostre projecte se sustenta, jo crec, per dues potes. Una pota és el món tradicional, de fer cançons que apel·lin a la tradició, a la terra, al folklore català, cosa que us permet tenir un públic de la segona i de la tercera edat i tocar cicles de concerts de centres cívics de la Catalunya profunda És veritat. i que els octogenaris puguin pensar que la joventut no està perduda del tot. Totalment, és això, Però l'altra pota de l'osa és el moderneo, la faranduleta catalana, que Sí. es tira el rotllo que li mola la cosa tradicional, Eso. la Laura Grau, col·labo tal. més vetlana, i en general aquest món tan petit per on ens movem les pseudocelebritats, com vosaltres o com nosaltres, Vale. i on ens acabem trobant a tot arreu, perquè Ai, això és sí, veritat. és veritat. sí? Però perquè quedem, per això ens trobem, perquè hem quedat. És Bueno, veritat. també és veritat, No, sí. però que anem al mateix lloc i diem, quedem per Sí, anar-hi, no? clar, però vull dir, perquè ja hem d'anar aquí. saps? Clar. Aleshores, després d'aquesta ràpida anàlisi, Molt ben procedirem feta. a explicar com a l'OSA aconsegueix que aquestes dues potes estiguin bastant ben equilibrades. I per fer-ho, em veig amb la necessitat de recuperar una secció No. mítica d'aquest programa. No. Llavors, Irene i Julieta, benvingudes al viatge per el primer cant del matí. Gràcies. Hola, Irene. Hola, Julieta. Baixem revolucions, ens relaxem. Tranqui. No estigueu nervioses. Voleu un whisky? No, gràcies. Perfecte, no passa res. Què és el primer que he posat aquí? La portada del disc? Hi ha una cosa, això no és una cançó, però que fa que combini, jo crec, bastant bé, i no sé si està fet expressament, la tradició amb el moderneo, com parlava aquestes dues potes, que és la tipografia de les lletres, que és com així escrita amb serifa, que es diu, no? Però alhora està com pixelada, com si fos Un videojoc, un no? ordinador. Sembla un videojoc. Això està fet expressament. Això són les Panta, que ens han fet una mica la conceptualització visual. Ah, a veure, fem promo. I... No, bueno, és promo, però també és Bueno, que sí, sí. corre molt. Sí. S'ha de valorar O sigui la que feina hi ha de una les gent Panta. que us ha fet la conceptualització. Arroba Panta, @som.panta. som a l'Osa. I exacte, per això havíem de treballar juntes. Total. M'encanta aquesta música. Bona portada, bona portada. Sí. Gràcies. La portada, alguna cosa més a dir? Esteu com a dins d'una tenda com d'unes teles? A l'aeroport, per Al això es Prat. veuen... Per això es veuen aquestes valles. No sabia que era l'aeroport. I és com això de fer-nos un niu, no? Com la Losa es fa un niu, nosaltres també, però Però en un alhora a la lloc ciutat com- Ah. i una mica de camp. Que guai. Mica de cada. està pensada. Està pensada, sí, sí, sí. Mama. Ojo que descobrirem coses, La primera cançó quina és? Flors i violes. Primera cançó del disc i trobo que està, com he dit abans, molt ben fet l'equilibri entre la tradició i la modernó. Baixa del camp, vine a la ciutat, seria una bona definició del que fa a l'Osa. Portar allò del camp a la ciutat, no? Sí, Sí, o sigui, totalment. Sí. Perfecte. O sigui, sí. Ah, vale. O sigui, sí. Sí. Videoclip molt de moderno, també. El Marcus Co... The best. Molt moderno perquè és així, no? És Perquè aquest? és tot girant i Sí. com visualment també és com es veu una mica raro. Bueno, està revelat, no? Sí. Ah, està revelat. Bueno, està gravat en analògic? digital, però després està tractat d'alguna manera. Jo no sé Com de exactament 35 què van fer. mil·límetres, o el Wow. van És que passar no així. l'entenc. Però que alhora esteu al bosc, tocant el pandero i a Clar, plaça i a I a Catalunya. plaça Catalunya. És veritat, Epa. amb Sí els que hi ha més coloms. narrativa. Coloms del i que- guiris, sí, sí, sí. Del que la gent pugui pensar, eh? Llavors, Sí. cançó que equilibra les dues potes de les que parlàvem. Anirem Molt. fent això, vale? Amb les cançons. Ah, una d'acord. mica. Ara estem equilibrats. Sí, en aquesta estem equilibrats. Sí. Passem a la següent? Com es I diu? tant, el forner. Aquesta cançó parla d'una noia que té un marit molt avorrit i que cada nit se'n va a fer-li una visita al forner, que, com sabeu, treballa de nit. I quan arriba l'alba se'n torna amb el seu marit avorrit
com, jope, volia continuar estant amb el forner, més o menys, no? Sí, és així, la història? La pregunta és, a quina pota creieu que pertany més aquesta cançó? Perquè la melodia i la història, aparentment, és bastant tradicional, però això de tenir marits avorrits i voler anar amb altra gent és una cosa que pot passar actualment perfectament, no? Ha passat tota la vida això, I seguirà passant. També és veritat, això també és veritat. Sí, aquesta nosaltres la 14... O sigui, és més de camp, no? Sí. És més tradicional. També té un 5-4, que m'agrada molt dir-ho sempre. Llavors, aquesta seria més tradicional. Perfecte. La següent. La dama d'Aragó. Quina bona cançó, Quina bona cançó, La estimades. teva preferida. Només vull dir que és la meva preferida, tenia escrit sí. aquí. I que aquesta, de moderna, no té res. Res. No. Aquesta sí que s'ha respectat la solemnitat que mereix un tema de magnitud tal. Va? Llavors, és completament clàssica, no? Vull dir, aquí no hi ha cap mena de pista que jo Sí, m'hagi és una pogut... mica com una fuga, o sigui, com recorda aquesta cosa de que es van responent tots els instruments de corda i llavors hi ha com un motiu que es van passant. És una mica un joc clàssic, típic clàssic, però tampoc respecta totes les normes de la música clàssica, Vull dir... I aquí sí que hi ha instruments que s'allunyen del quartet aquest amb el que toqueu en directe, no? Vull dir, què tenim? Aquí tenim violins, tenim... Un quartet de corda. Un quartet de Dos violins, corda. viola i el cello. A veure, I com és un toca la quartet de meva corda? Que els nostres oients són uns ignorants. companya. 2 violins, una viola i un violoncel. Perfecte. Molt bé, molt Aprenem i tot, Has vist? Aprenem i Jo tot. també he pres molt amb la Irene. Sí, però en directe això no hi haurà aquesta gent allà tocant. Oh, sorpreses. Hi haurà sorpreses. No fem spoilers, que la gent vagi als concerts. O sí que fem spoilers. Oh, no. No. Jo també. Següent cançó. Nenes de ciutat. Bé, aquí ja Vamos, passem... que nos No és vamos. veritat. Ves si el riu abans. Sí. No, però de les que he escollit El Marc ha escollit unes quantes, no totes. no farem tot. Perdoneu. No farem No passa tot. res. Nenes de ciutat, aquí ja passem a l'altre costat de lo tradicional, Colabo amable de mi presente, que és habla, sinó un grup de modernos. Sí. Home, Correcte. som molt modernos. Som molt Som modernos. molt grandes els Som molt dames. grandes. Són a la moderna Llavors, persona. amb la dama d'Aragó ha pujat la pota tradicional i amb aquesta puja la pota moderneo. Llavors, Molt bé. ojo que està bastant bé de moment. Ojo que no balla, no balla aquest tamboret. Següent cançó. El cant dels ocells. Un altre clàssic, i per mi una de les peces més importants mai composades en aquest país. És veritat. Entenc que tampoc la volíeu corrompre, no? Bueno, No, sí que però una mica una sí. una mica està corrompuda. Sí, sempre s'ha tocat d'una manera molt solemne i nosaltres també volíem agafar aquesta solemnitat. També hi ha cordes, però era, ei, anem a fer una festa per demanar la pau, no? També. Com... Sí que és una mica més marxosa, és veritat. És marxosa. És estàs molt a més l'escalera. marxosa. Bueno, i és, No i és un és- 5-4. Hi ha una part que també... Això ja no ho tenia al principi- controlat. Sí. Sí. Ah, sí. Ja ho comptaràs. Pam. A veure, com és? En veure desmuntar... 2, 3, 4, 5. A veure, compta. Sí, 5-4. Pau Casals estaria orgullós d'aquesta versió. Clar que sí. I tant, era un tio molt Home, de majo. violoncel·lista Què a diria? violoncel·lista s'entenen. Home, Sí, sí, li sí, diria, sí. va. Bon rotllo. I am a catalan. I am a Catalan. Jo no sabia que tenia lletra, aquesta cançó. La va fer ell, però la lletra no. No crec. No, Ell és només que és una tocava el cançó cello. Clar, tradicional. clar, no és seva. Ah, vale, vale. Aquí està el tema, això és el que jo no ho sabia. És una cançó tradicional Ell que la va fer famosa. La va fer amb el violoncel i que és la que s'ha fet famosa, però hi ha un munt d'estrofes. Però un munt. Sí, eh? Bueno, és que és una cançó de Nadal, perquè reben el nen Jesús. Sí, i vam intentar triar les estrofes que Que no són Que religioses. no feien Sí. apologia a la Sí. religió cristiana. i que parlessin dels ocells. Molt bé. Per tant, aquesta cançó, doncs, clàssica amb tocs fresquets, Sí, no? però Una mica. tradicional. Jo O tradicional Sí, també, la pota tradicional tradicional. creix. Sí, jo crec A veure, que sí. següent. Aquestes muntanyes i Marieta Cistellera, juntes? Juntes, perquè les puc agrupar dins de que no he aconseguit trobar cap pista de modernó en aquestes dues últimes Home. No cançons. passa res, és que és perfecte, Ja, o sigui, ja. és ideal, Llavors, m'encanta. aquí tinc, potser a nivell de producció hi ha alguna cosa que se m'escapa. No, No. o sigui, aquestes muntanyes és tal qual la cançó tradicional. Vull dir que es podria cantar fa Recollida. 300 anys interpretada Fa 300 exactament així. No, perquè no parlaven aquest català, però sí, aproximadament. Què diria? Però- Aquest és muntanyes. Bueno, és que l'original és en occità, és que ara et podria Ah. fotre una... Que no te la foto. Saben coses, aquesta No, gent. sí. Però Marieta Cistellera té tres estrofes escrites per nosaltres. Ah, sí? Sí, i de fet diu com... És Marieta Cistellera... No, com... Com que era la l'última primera ja és estava Marieta despistat. Cistellera, tu que en saps de fer cistells, em faràs una panera per anar. La de després dels clavells i tal, també és tradicional, però a partir de si quedem a mitja tarda i de cop sense venir, tot això, M'és igual perquè és probable que demà em llevi el teu llit. tot això és nostre. Hòstia,
No, que per fer una ballada, i després quina és? Estimada Marieta, anirem a la ciutat, ballarem una sardana i estaré al teu costat. Les sardanes també es ballen a la ciutat. Molt bé. Pues això Però ja... cola, o sigui, no ho saps. Bueno, no m'hi he fixat, ja era l'última i he dit... Un altre equilibri, no? Sí. No, clar, jo pensava, bueno, pues amb aquestes dues últimes tira més la balança cap a lo tradicional, però realment es manté bastant equilibrat. Per tant, noies, molt bona feina. Moltes gràcies. Ja està, no hi ha res més a dir. Gràcies per aquestes explicacions que em deixen clar del tot que sou unes modernes però alhora unes tradicionals i que respecteu la tradició com li agradaria a la Mortícia Sílvia Orriol si fos presidenta de Catalunya. Que toquem fusta perquè no passi això mai. Toca-la. Toquem fusta. Molt bé. I ara, ja està, us ha agradat aquest anàlisi pel disc? A mi m'ha agradat molt que m'ho expliquéssiu. Sí, estàs molt bé. Això ho hem de fer sovint, Albert? Sí, ho hem de fer. No sé per què vas voler acabar amb aquesta secció. Perquè acabar vull dir que la volia matar, s'ha de renovar. Pensava que ja s'havia acabat el programa. No. Bueno, perquè ara passarem a fer una cosa completament diferent. Vamos que nos vamos. Oh, wow. Oh, què està passant? A veure, escoltem una mica. Benvingudes i benvinguts a la batalla de cançons. Yes! L'últim cop que va venir l'Osa... Dale. L'últim cop que va venir l'Osa, Marc, no sé si te'n recordes, que vam fer una de les seccions més celebrades del nostre programa. Que hem fet dos cops. Que hem fet dos cops amb elles i amb Més Betlana. I teníem ganes de tornar-ho a fer. Veig que elles també en tenien moltes ganes. No. Perquè veig, no voleu fer-ho. És que us posem una mica en un aprieto. Que no passa res. Però mira, podem fer parelles com així, saps? No, jo no m'atreveixo. Bueno, va. No hi ha tanta química. Per treure'us pressió. No hi ha tanta química. Va, ho provem. Però què passa? Que ens va guanyar l'última vegada? És veritat. Però que no passa res que ens guanyés. Vale. No som gaire... Però Albert, procedeix a l'explicació. És molt senzill. Agafarem dues caixes que tenim aquí, ben posades, que hem fet nosaltres, amb les nostres pròpies mans. En una d'elles... Exacte. Jo de veritat que no ho sé. Jo no. Te lo promisco. En una tenim estils musicals i en l'altra tenim cançons variades de tot tipus. Sí. Simplement... Haurem d'agafar un paper. Cada parella de la taula haurà d'agafar un paper de les respectives caixes i a partir d'aquí versionar una cançó amb l'estil que hagi sortit aleatòriament. Fer-ho sense anar borratxo serà molt heavy, Ja, és que no... Però no passa res. Què vols dir? Que estaria molt més suelto, jo. Clar. És que l'últim cop que vam gravar anàvem borratxos, llavors... I una miqueta. Es podia fer... No passa res. Ho fem, ho provem. Sí, però que comenceu vosaltres, no? Vale, va. Va. Clar, la putada és que... Treu tu. Què passa? No, que... Va, positivisme. Què en tens dos? Ara l'Andreu... Estic fent trampa. Ei! És broma, no estic fent trampa. Hòstia, Que bé, trap vosaltres, m'encanta. Trap? T'ho tenies preparat, El desembre congelat. Oh, uau, el desembre congelat amb trap. Hòstia, que hem de buscar la lletra, tu. Vale. Molt bé aquesta música de fons. És xula, Però ara ha de sonar trap. Andreu, pilla trap melódico YouTube, algo així que me de... Venga, va, flow de oro. Uau, noies, això serà molt fort. Bastant flow de oro. Em puc posar així, no? Sí. No, però ara tampoc... Check, hòstia. És que clar, quan no teníem confiança encara millor. El desembre congelat, el desembre congelat, el desembre congelat, el desembre congelat. 3, 2, 1. El desembre congelat, confús es retira. Abril, de flors coronat, abril. Tot el món et mira. Abril. Quan en un jardí d'amor neix una divina flor, d'una ro, d'una sa, d'una ro, d'una sa, d'una rosa vella, una ro, d'una sa, una i poncella, el primer per a causar la nit tenebrosa, tot el món ofuscar, la pista venosa, és en una mitjanit, brilla el sol que neix d'una be, d'una lla, d'una be, d'una lla, d'una lla, odora, que el cel enamora, del cel enamora. Però on collons està lo del desembre congelat? És que... Vale. Tu, però una cosa, és impressionant perquè... Una cosa, molt bé. No, però a sobre està escrit com si fos trap, tio. D'una ro, d'una sa, d'una ro, d'una sa. Bueno, d'una ro, d'una sa.
Fa això. Ja. Uau, doncs quina sort, ens ha sortit històric, eh? Sí? Boníssim, perquè Però hem decidit... com si fos Ja. l'autor de la cançó. Va dir, hòstia, aquest tio era un No, jefe. aquest tio... A la carxofa i la seva amb Victor Aglioli, això és brutal. Ja, la carxofa i la seva amb en Victor Aglioli. Què és aquesta Aquest és gent? el grup. No que sé, han fet la sí. versió. Uau. M'ha agradat, però hem decidit... Hem Com tornat... si fos rap. M'ha encantat. Hem decidit aturar-la molt ràpid, tio. No, però perquè No, ja era el moment de fer-ho, És que el Marc Vale. sempre... És que em creixo, jo em creixo. Va, següent. Oi. Heu de treure, us toca. Espero que Puc deixar l'ordinador si necessiteu buscar la lletra. Com havia buscat? És que el trap és molt fàcil. No, què és? A veure, què posa? Bachata. Una batxateta. I la cançó? El gènere preferit A la de Jair. voreta del foc. A la voreta del foc amb batxata, però això és brutal. Molt bé. Vale, us sabeu la- us he de buscar la lletra? Ens confon una mica. No, no, gràcies. Jo crec que no cal, no. Home, Però és que serà la brutal. batxata, bueno, Escoltem. és la 3, no, la boleta? Bueno, Hòstia. però la canviem. Uau. Això és una batxata? Ah, Lligo la batxata. és solemne aquesta batxata. És una balada. Oh, Vale. Vale. A veure. Vale, la voreta del foc. Alosa. Uf, és que em queda molt agut, això. Vale. Ah, on estàs tu? Podem buscar una altra, si voleu. Aquí, Ah, clar. vale, vale. No? A la voreta del... En dies de tardor, a la voreta del foc, Vale. la calor m'escalfa el cos. Ui, és que m'està gustant, A la voreta del foc, com tu tots aquests records, en què tu em somreies, jo et somreia i fèiem junts l'amor. És que és molt difícil. No, joder. No! A mi m'estava agradant, eh? El que passa que fort, esteu una mica canviar-ho? tímides, noies. Superem molt aquesta raro. barrera. No. Busquem una altra batxateta, vale. Buah, quina... Buah. És que això era menor, o que hi ha un sigui, problema estava amb tot. l'harmonia, clar, Clar. clar. Però que o sigui, heu No, de fer clar, una cosa perquè el completament tràfic... diferent. No té... No té harmonia. La fem nosaltres, voleu que la fem nosaltres, la batxata, la fem? No. Oh. Ah, Ah, molt bé. Txaca, Perfecte. txum, txaca, Molt bé. txum, txum. Tria el to que vulguis. Busca'l. Només és percussiu. Vale, dale. espero que només sigui percussiu, perquè... A la sí. No crec. A la voreta del foc, com tots els dies de tardor. A la voreta del foc, la calor m'escalfa el cos. A la voreta del foc, cremo tots aquells acords en què tu em somreies, jo et somreia i fèiem junts amor. Ole! A la voreta del foc, els dies es fan més curts. A la voreta del foc, na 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 na. A la És en voreta sèrio? del foc. És en sèrio, no ho sabeu? Na, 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 la conta de tequila, sí, no diu això rodalament. Ole! M'ha agradat, eh? Hòstia, Què diu després No del sé, dia és que... és molt fort, no sabeu la lletra de la voreta del foc? Il·lumina aquest racó. Ah, No. sí, diu això. Molt bona, diu això, diu això. Molt bé, vale. Bueno, noies, ho heu superat amb escreix, eh? Sí, Ha estat ho has bastant fet bé. molt De què rius? bé. Ha estat bé, joder. sí, Fes-ho que tu, sí. amb veus, amb batxata. Hòsties, això és una putada, eh? A veure... Vale, Marc, això ho faràs tu sol. No, ho farem els dos. Òpera. I... La dansa de la primavera. No, és que jo no faria Que no la dansa. m'ha cantat, Jo faria l'altra. No, no. Ah, Clar, però Que ja us la necessitem... sabeu. Com posem una base d'òpera? Bueno, no, has de posar la Maria del Mar Bonet. Exactament. vale. Voy. Preciós, això que sona. Hola. Febrer. Diu. Estic nerviós ara. Jo crec que et deixaré cantar bé. tu. Però quan entro? Ara. Quan tu vulguis. M'ha dut la carta tan precisa. Molt que els lilàs s'obrin pels dits. És que això és superdifícil. Ho estàs fent molt bé. No, però que jo... Marc, ho estàs fent molt bé. Busca'm una altra base. Però feu el cantar, feu el està molt bé. cantar. Cantar, És que no pillo la melodia. No, és que te la inventes. Te la inventes, Marc? No, posa'm la de Carmen, per exemple. Oh, No, mira. No. Diu que no. no? Vale. Aquesta. Aquesta? Perdó, és que m'està costant. No, ho estàs fent Estaves fent molt bé. molt. Però em pots ajudar per sota? No. Sisplau, fes-ho. No puc seguir-te si fas Fes això. com... No. Això és veritat, que no pots seguir-me. Vale. Hòstia, És que no sé quan entrar. ara. Quan tu vulguis. Vale. Ara. Oh, És que ha d'acabar. vale. La carta tan precisa. Oh, que si les
sovint pels dits i en el cor m'hi creixi una palmera que exigent que ve la primavera. No, ja estava tímid, Ei, Marc, molt bé. Molt bé. M'agrada més la primera que la segona. No, però ha sigut... Era molt difícil fer això. Les has fet molt bé. Gràcies, noies. De veritat que el vostre suport m'ajuda. Vale, No, i ara Continua, queda l'última, que serà forta. A veure? No, però la farem tothom junts. Vale, sí. Vamos, funky. 034, senyor Barabi. Funky 034, senyor Barabi. 034, senyor Barabi. Bueno, això és un tema una mica més de nínxol, però el farem. És que Molt grande, senyor Barabi. És que no estarà la lletra, tio. Ara que ho penso. Pues fes l'altra, no em queda el cap full? Vale. No. No. Sí. No. No, la miro. Sí, mira-la. A la fresca. Home, a la fresca Home, molt a millor. la fresca sabem quina és. Vale. És que és 036, no 034, perdó. doncs no la vale. trobàvem. La que tu vulguis. No, fem a la Fem fresca. 036, sí, que Va, no, a la Sí, fresca, a la fresca. Fem a la fresca, va. És que si no és molt difícil. Let's go. És funky. És no sé què- no funky. sabem la lletra. És funky. No sabeu la lletra de 034? Ai, de... Així no. Espero. No, comença així. Espero... Ah, espero. No, t'espero. T'espero? Ah, t'espero la vida. Molt bé. I Jo l'esperança. també ho he de llegir, eh? Ah, vale. No, compartim tu i jo. La que farem junts? És funky. 2, Sí. 1, 2, 3. Dale. Però... Molt bé. La vida i l'esperança ni si van tornar ja cap a casa. Hem de fer una melodia diferent, eh? Les mateixes rodes que d'acord. tot s'oblida d'un aquest espectacle. Vale, ara vosaltres una altra melodia. Una vegada. No. No, No sóc feliç al teu costat. Podria viure sense tu. Però per què? És que no estàs Però tímid. me n'adono que no vull. Que no vull, que no vull. Hi ha algú que està patant. Sóc jo. Porto massa temps cansada. Jo canto, vale? Va, tu canta. De meravellar-me. Vale, doneu-li, noies. Més. Vale. He matat les papallones acostant-me per voler tocar-les. I si no, I si no m'estima? i si no, i si no, i si no m'estima. A cagar la vi. A cagar el vi. Ai. Això és tot molt Aquesta ha sortit accidentat. més atropellada. Sí, no passa res. És que el coti per coti era tan més fàcil. Era difícil fer un funky. És que aquest Ei, funky ho a heu sobre. fet molt bé. Mira, ha anat bé, al principi ha sigut top i després... Que tothom es tranquil·litzi. No, que tothom es És tranquil·litzi. que sabeu que Vamos, tenim les que nos expectatives molt altes. Ja, tio. Ens hem de relaxar. És veritat. tots. Però bueno, hem guanyat, vale? Som molt Vale. exigents. Vale, va. Què hem de fer? Ara fem allò... Fem els 155, No, hem acabat ja amb Sí. amb la batalla. Hòstia, Sí. quina batalla més passada per aigua, no? No passa res, ha estat molt bé. Més descafeinada. Ha estat molt bé. Està bé, està D'acord, doncs farem les 155 preguntes de que us follin per acabar. Vale. Què tal amb la gorra així? Sembla molt weirdo, Sí. No. no? Sempre són les mateixes, les 155, les heu canviat algun cop? Sempre són les No, mateixes. hem revisat alguna. Des del principi d'aquesta temporada, no és broma. Vale, No. no. Te'n recordes? Bueno, d'algunes, no. O sigui, com... Estàs sonant d'algunes coses al meu ordinador. De totes les altres sí. Gràcies, Àlex. No, De 155. No, d'algunes sí, però- En aquest programa només bevem que us follin. I si no us agrada, doncs que us follin. Vale, aviam, sabeu la dinàmica, no? Si 3 números cadascú, que sou dues. Tenim Llavors, 155 preguntes. Vale. Comença la Irene. oh, uau. El 5. El 5. Hòstia. Contra què lluites dia rere dia? Uau! Ostres! Pum, pum. Contra la pressa de voler-ho fer tota l'estona. I costa, Molt Costa bé. Costa molt. molt, és Costa que és una molt. lluita que... Sobretot vivint a la ciutat, no? Clar. El que ho comentàvem. Si visquéssiu al camp... No volia anar per aquí. És una pressa que està sempre. No, o sigui, no, la no. ciutat és... O sigui, la ciutat ens agrada. Sí. Us agrada la ciutat? Molt. Vale, Molt bé. perfecte. Julieta? El poble també pot donar molta pressa de sobte. És veritat. Sí, també pot passar. Sí. Jo el 6. Anirem així, eh? Suposo Hòstia, fàcil. quin és el lloc més estrany on has fet l'amor? És que crec que no ho he fet en cap lloc estrany. L'últim lloc que ens van dir era una via ferrada. És veritat. Uau. No, jo no. Suposo que a un cotxe. Un coixa. Cotxe. És el més raro. Sí. Bé, Està bueno, bé. cotxe. Davant o darrere? Darrere, no? Darrere. Davant seria més estrany.
A les pel·lis sempre és Haurà davant, passat, Jo crec que davant també. A les pel·lis és sempre davant. No, és darrere, sempre. No, és més aviat És davant. darrere. És darrere. Bueno, vale. Tu quines pel·lis mires, Albert? Jo moltes pel·lis. Soc molt cinèfil. A veure, Irene? No sé, la 33. 33. De l'1 al 10, què t'ha semblat aquest programa? Uau! Un 10. Sí, un 10. Un 10, Un clar 10. que sí. Clar que sí. Jo, el 103. 103. Quina institució o organització odies més? Quines preguntetes, No facis parlar, No facis parlar. El taller de músics. No, pobrets. La OTAN. La OTAN. La OTAN? Sí, sí. A tu fa OTAN, és veritat. I últim número... 123. 123. Molt bon número. Diu... Hòstia. Què és el que més detestes de les persones? Oh, Déu meu. Què és el que més detestes? Ho tens clar? No, bueno, hi ha alguna que hi ha em algú que sí, ressona, però... Digue-ho, digue-ho. No. Digue-ho. No. Digueu. No. És que ara només penso en aquesta, saps? Com quan et diuen, Sí. no pensis no en un penses això. elefant I llavors tu rosa. penses. No, pues potser detesto quan algú parla malament. Quan algú parla malament. Sí. Paraulotes? Que tira merda, que tira quan merda. parla malament en plan... La gent que critica. Que tira merda. No, que Que no és que ja considerat és amb com l'altre, no? superborde de sobte, Ja saps? sé què En vols plan, dir, ja sé què com vols que t'ha de dir una cosa i te la diu malament. Pues a mi això cal dir-ho m'afecta. malament. Clar. La gent sense tacte. Sí, maleducats. Julieta, últim número. La gent no sortiva. El 87. Què és el que t'enfada més en aquesta vida? És una mica igual, no? Sí. Uau, la gent que parla malament. Malparits. No, és que és molt fort. No, has de dir una altra cosa. No, està bé. No. No? Què és el que més m'enfada? Sí, que la gent parli malament. El Que diguin conflicte. coses... Sí, El no conflicte. m'agrada. El Ui, em conflicte. costa molt el conflicte. Una cosa- Teniu raó. Com a sota que ens coneixem. Podem fer una dinàmica ara, Em costa el després conflicte. de... Sí. No, Irene ara vol proposar una secció al nostre programa. No. Irene, sisplau. Podeu dir-ho vosaltres, els vostres números? Ah, que divertit! Oi. És que ara és quan ens canviem. Hòstia. Va, és que així també llegeixo. Ah, no, jo Jo, deixo aquí. jo el tinc aquí, o sigui, puc buscar. Vale, No, intentaré dir un para, número... no miris, Albert. Va, digueu una cadascun. Jo No, dic... 3. Uau, que superdivertit. m'encanta! A veure... N'hi ha de molt bones, eh? És que jo sé números. Que... Va, vaig a digues jugar. un número. Ràpid. Dic el 84. Què? Uau, molt bé! La monarquia espanyola és... La pitjor cosa que existeix en la faç de la Terra. Molt bé! Resposta correcta. La pitjor, eh? La pitjor. Ara tu, pitjor. Marc. I la gana. Jo dic el número 94. Quins són els teus sobrenoms? Hòstia. Home, Names. Marcus Parcus, 94. Per això he dit el 94. I no recordava que la pregunta era aquesta. Ai, te la vas usar per tu. Sí. uau. Molta gent em diu Parcus, Sí. Parco. Sí. Soc jo. I ja Soc jo està. aquesta gent. No, i el Marçal també. Ah, sí? Sí, hi ha gent. Que bé. Bueno, ja està. Va, Una Albert, cosa, digues una m'encanten altra, les digues una altra. preguntes. Són molt Un dia les bones, heu de són molt desvetllar. bones. 66. Va. 66. Què? Quan fa de l'últim cop que vas plorar? Hòstia! A veure... Hòstia, doncs no tinc del I tot clar. l'entrevistado. No. Suposo que fa una setmana. Fa una setmana? Sí. Ai, estaves trist. Estava trist aquell dia. Després ens ho expliques. Després us explico. T'obres amb Després us nosaltres. explico. Sí. Vale. Però això durarà molta No, estona. és l'última, és l'última. Ah, vale. Jo dic 47. Versió original o doblatge? Hòstia. Hòstia, això em toca de prop. Clar. Versió original. Molt bé. A la família Vale, vendre i pel cul. l'última. El 78. Ràpido. Tipus sanguini. Uau. Hòstia, no ho sé. M'hauria de saber. A positiu. Sí, Tu perquè tu ets sempre molt Jo positiu. sóc molt positiu. 115. Quina és la pregunta que et faria més pal que et fessin? Hòstia, jo la sé. Tal. Sí? No, no. Digues, digues. Ah. És teva la pregunta. Ah, tu saps que et fessin a tu. No, jo la teva, però no ho diré. Vull que pensis tu. Hòstia, quina... Està molt bé. És que millori, no? Va, és molt difícil aquesta. Merda. Digues una que no t'agradaria. Real. O cal que sigui la No que més m'agradaria pal. que em preguntessin... Qui és el teu crush de la indústria musical? Ah. No, això m'és igual. Vas dir que... Què?
Hòstia, tio, ho vaig dir. Mare meva. Però, Àlex, que això hauràs de posar un pip, eh? Que exposejador. Posa un pip. Perdó. Ei, No, a veure. coses com personals, íntimes. Com això, que com des del això. web Bueno, això no és fas. tan íntim perquè això és una tonteria, Ah, però vale, coses vale. més... Doncs que la gent no escolti la teva entrevista de Mala idea de Marc Ventosa, que et van preguntar només coses íntimes. És veritat. Ah, sí? Molt bé. Ostres. Gràcies, tio. Estàs molt Que assertiu. defensor. Sí. I ara tenim Déu una meu. última d'obligada, que és M'ha aquí agradat molt. dediqueu una que us follin. És a dir, aquí enviaríeu a la perdó, merda. però, Ho fem juntes. sí, però Irene, gràcies per, Sí, gràcies per proposar aquesta això. dinàmica. Ei, Ens ha està agradat molt bé. molt. Que bona persona. Vaig anar a l'Esplai durant un any. És pla, ja. Molt bé. Nosaltres som més de cau, però bueno, no passa res. Ok. Cadascú és com és. Vale, Va. ho fem juntes. Vale, va. Aquí engegueu a la merda. Sí, home, digues Ah, algú. no. Heu de dir algú. O Netanyahu. Clar. En Netan. Netan. Ja, Home, Home. prou ja. Però ja. Bueno, està. teòricament ja està, no? Quin horror. no és veritat. No és veritat. No és veritat, no és veritat. És una mentida. El Noies. Trump també, és que, mira... Clar, és que prou ja. Quin Per horror. l'imperialisme. Sí, aquest, que Aquest- follin aquest- que l'imperialisme. follin l'imperialisme. El capitalisme en general. Neocolonialisme Sí. imperial capitalista. Aquest que no? el follin. Va, que el feien aquest. Noies, Noies. deus o simis? Simis. Perfecte, us heu passat bé? Què passa? Sí, ens ho Us passem molt bé. imaginàveu que seria així l'entrevista? Ha estat bé, no? Sí, ha estat bé. També ha estat podria raro. haver sigut molt pitjor. Ah, pensava que anava a dir molt millor. Creieu que ha estat una mica raro perquè mai ens havíem com trobat un altre cop Sí. amb tanta estona Perquè davant del som, micro? som tan amics Sí. i això És que ho sap tothom. És que es fa raro. Això ho sí. sap Que som tothom, ho sap millors tothom. amics. Eh, Em costa llarga- treballar amb amics. Tu ja estàs plegant, tu ja estàs Sí. marxant. Ja, mira, és que Llarga vida a l'Osa. Llarga vida a que la l'Osa. gent vagi a tots els concerts que faran aquest any, que segurament ens trobaran a la meitat. Bueno, 25 d'octubre, majos. tots ens veurem amb tots els que estigueu allà l'auditori. a l'auditori. Sí. I la setmana que ve, qui vindrà? No ho sabem. Ai. És que sempre dic això, però no ho sabem, no? Espera, podem dir un lloc on ens poden veure també? Ah, sí, Va. perquè com està exhaurit l'auditori... Sí, a Barcelona tornarem a tocar el 10 d'abril a la sala Paral·lel 62. Vale. I és el Visca! marc del festival del Festival B. I jo sé un lloc on tocareu també, però que crec que no es pot dir. Millor no diguis. No, Marc, No, és que... no es diu. Això t'ho diu el Martí Escobedo, no? Hauríem de tenir una conversa amb 10 ella. d'abril. Ai, amb ell, perdó. Ara ho diré, 62. off the record, amb la boca tapada. Vale. Vale. Vale, vinga. Adéu, llarga Adéu, vida a adéu, l'Osa. adéu. Adéu.